perquè és que en conjunt hi participen unes 150 persones, no? Que aquest any hi tenen al capdavant, com tu comentaves, el teu pare, no? Enric Macià, que és el que fa de director, no? T'ha demanat consell amb alguna cosa, amb el guió, o al revés, com n'heu anat parlant? Sí, en parlem molt sovint, el que passa que jo he intentat no interferir per res, jo no en sé de teatre, realment jo he escrit això perquè m'agrada i tal, però els que hi entenen són els actors, és ell, és els ajudants de direcció i la comissió, i per tant jo he intentat interferir el mínim, entre altres coses també perquè, clar, jo tinc la meva idea al cap d'Innocentada, llavors quan ho veig és diferent, i per tant, com que els que en saben són ells, jo m'he abstingut. Vaig anar l'altre dia a l'assaig, però no he anat a cap assaig, m'ha preguntat alguna cosa, li he contestat, però sempre des del respecte pel seu paper, i per tant, escolta'm, si en sapigués, potser un altre any, si participo i tornés a guanyar, aleshores ja sabré alguna cosa més. És que, mira, el guió ni tan sols vaig separar-lo per escenes, vaig ficar acte, mitja part, descans, final i ja està. Saps? I aquí es va acabar tot. I llavors no, s'ha d'adaptar, i el meu pare doncs, va fer l'adaptació per escenes i, en fi, s'han de polir alguns detalls, perquè jo no en sé de teatre, i per tant, doncs, tot el que facin està ben fet i al capdavall és del que es tracta, de passar una bona estona, i ja està, tant els actors com el públic. Quan vas trigar a fer el guió? 4 dies. 4 dies, només? 4. A veure, escriuré millor o escriuré pitjor, però escriure escric ràpid. Quan em surt una idea... Estàs acostumat al ritme periodístic i les coses són per ja? Sí, és veritat, m'ha sortit així. Home, clar, si no tens tan clara la idea... Mira, jo què sé, per exemple, el gener, febrer, març, jo m'adoro la idea, vaig apuntant coses que em venen al cap, i llavors quan arriba el juny, juliol, ja ho tinc, saps, començo a escriure i agafo els gags que he anat pensant durant l'any, pam, els cuino, els fico al forn i ja surten sols. És que és molt fàcil escriure. Ara, clar, si tens això, el periodisme darrere també hi ajuda molt, perquè t'ajuda a ser clar, concís, concret, anar de cara al gra, no enrotllar-te, no anar-te'n per les branques, i això també ajuda. Perquè quins ingredients bàsics creus que ha de tenir una bona innocentada, un bon guió d'una innocentada? Doncs, home, per mi ha de tenir molts gags, ha de ser comestible... O sigui, una història poc complexa des del meu punt de vista, i si és complexa, que estigui molt ben escrita, perquè a vegades, no només en aquesta innocentada, en altres obres de teatre hi ha grans pretensions de fer una cosa que estigui molt bé, però, esclar, si el guió no està a l'alçada, allò perds. O sigui, tu estàs veient l'obra, o t'adorms, o et perds, aquest personatge no el situes. Llavors jo he fet una cosa, diguem-ne, de consum ràpid, manresana, i si tu vols, doncs, amb gags lingüístics i tal, però no he complicat massa la trama, per tant, per mi, la simplicitat és vital, que hi hagi molts gags, que això també m'han dit, home, poder n'has posat masses. Mira, no ho sé si n'he posat masses o no, però jo quan vaig al teatre m'ho vull passar bé. I després cares conegudes i referents concrets de la ciutat. L'alcalde ja sabem que no és l'alcalde, la secretària no és la secretària, però el concepte... Per exemple, no hi surt Manel Estiarte, però hi surt algú que es diu Manel Esquiarte. No hi surt Sor Lucía Caram, però hi surt Sor Baqueira Baret, ja que és una innocentada d'hivern. L'Osito dels Tous també juga un paper, encara que ells, aprofito, ells no han pagat res ni d'allò, ells ens han autoritzat a fer-ho saber, perquè els hi vam dir, escolta'm, podem fer-ho, i ells ens han dit, endavant, teniu la llibertat per fer-ho, i en aquest sentit agraïts, no? Però intentem agafar coses, però sempre des d'un respecte, i que hi hagi sobretot molts canvis dintre de l'obra, que no hi hagi 10 minuts d'escena, sempre la mateixa escena, que et sorprengui, saps? Que la gent de cop tingui un input diferent i ja et dic, serà millor o serà pitjor, però a dormir-te no t'adormiràs, és impossible. Això queda garantit, eh? Sí. En una entrevista que vaig llegir al diari Regió 7 que feies fa uns mesos, reivindicaves una mica que hi hagués més gent, no?, que creés, per exemple, guions per la innocentada, més gent implicada en la creació. Aquest any hi ha hagut un mes, ja hem guanyat alguna cosa, un 25%, efectes estadístics, però jo crec que Manresa, Manrússia, perdó, és una ciutat que té... Ara és Manrússia, ja, eh? És Manrússia, ja, sí. Que té molta gent, com es veu, fent teatre, els Carlins, el Conservatori, els barris tenen alguns tenen grups teatrals, i per tant m'estranyava que només en un concurs on es donen 1.500 euros, fa 2 anys es donaven 1.500 euros, que només hi haguessin 3 guions. I jo pensava, dic, no ho entenc això, no ho entenc. I, bueno, aquest any hi ha hagut un mes, però jo crec que la gent s'hauria d'animar a escriure. Pots guanyar o pots no guanyar, però mira, jo aquest any no he guanyat i estic la mar de feliç d'haver intentat col·laborar, no?, d'haver portat el meu granet de sorra perquè la innocentada, doncs, tinc una miqueta, un concurs en 4 i ja és alguna cosa, no?, i si l'any que ve podem ser més, doncs perfecte. I m'estranyava, i francament, de vegades penso que som una ciutat una mica dormida. Jo em dol l'ànima a dir-ho, però crec que, ostres, en tots els àmbits, hi ha gent molt bona, perquè de fet, doncs, tenim un
Premi Josep Pla de fa pocs dies, tenim un Premi Wolf també de física quàntica que és manresà i tenim gent molt bona, tenim el bàsquet Manresa i tenim altres referents, però el manresà enmig, els que ens llevem cada dia al matí a Manresa i tal, potser aquest punt de fantasia, aquest punt d'inquietud, aquest esperit aventurer, això ens falta. I per això el resultat de vegades és una ciutat normaleta, que ni massa ni poc, saps? I al final jo crec que ens falta aquest punt de... Potser ho dona el clima, potser ho dona, saps? No ho sé, però trobo que, hosti, l'altre dia vaig estar en una altra ciutat i dic, hosti, aquesta és Vic, ens dona 1000 voltes i penso que ens hauríem de posar una mica les piles. Ei, és la meva opinió, puc estar equivocat, però em sembla que sempre es pot millorar. Si més no, ara aquests dies ens divertirem una mica amb Manrússia, no? Espero. Ho hem fet amb aquesta intenció. I ja et dic, l'obra, el guió serà més bo, serà més dolent, però els actors són molt divertits i la veritat és que hi han posat moltes hores, moltes, i ara hi ha nits que se'n van a dormir a les 12, avui a veure a quina hora se'n van a dormir. Avui és l'assaig general. Avui és l'assaig general, amb vestits ja, diguem-ne, i per tant la idea és que s'ho passin molt bé la gent, és que és el contracte, o sigui, ells paguen per venir a que els fem oblidar que durant 2 hores allà fora del teatre hi fa molt fred, que en fa de fred, i ara més, però i en tots els sentits. Per tant, estem obligats a intentar, per tots els mitjans possibles, que es concentrin a riure i a ser feliços, ni que sigui durant 2 hores. Deus estar ja nerviós, no?, per veure com queda una cosa que has escrit, no?, poder-la veure representada. És un nervi, són uns nervis, però que ja m'agradaria tenir-los més sovint, vull dir que són uns nervis positius, saps? No és allò que, hosti, aquest mes la hipoteca o aquest mes... No, és un nervi que, mira, és per una bona causa. I aprofito també per recordar, perquè això sí que cada any la Innocentada ho fa, agafa de la mà una iniciativa solidària, i aquest any més que mai el Banc d'Aliments i la Fundació Tous, que ajuden a alimentar famílies que per la crisi no poden, en fi, tenir coses bàsiques. Els proporcionen aliments i la gent que vingui a veure l'obra que portin oli, que portin sucre i altres aliments, perquè si no ens ajudem els manresans, qui ho farà entre nosaltres, no? Doncs això. I de la Innocentada en podrem veure 6 representacions, divendres, dissabte, diumenge, aquest cap de setmana i el proper, no? Exactament, sí, 2 caps de setmana, que hi ha diversos dies perquè la gent que digui no, és que jo el cap de setmana marxo, cap problema, divendres. O és que jo divendres treballo, diumenge a la tarda. O és que molt tard, el dissabte i el divendres ho feu molt tard, 2:15, diumenge a les 6. És que no hi ha excusa. Si no hi van és perquè no volen, i és respectable, cadascú viu com vol el fet de ser manresà. No tens per què anar-hi si no vols o allò. Però, home, és una cosa que ens fa únics. Jo no recordo gaire ciutats que facin a l'any una obra teatral en la que se'n fotin de si mateixos i que hagi durat més de mig segle. Vull dir, fa 56 anys que es fa. Alguna cosa deu tenir. Per tant, jo animaria els manresans a que vinguessin. I després ja rajaran de nosaltres el que sigui, però que rajin en base. I tant, que ho vegin, no? Clar. Divendres estaràs a l'estrena de la Innocentada i diumenge també estaràs a Manresa, però en un altre punt, al Nou Congost, no? Exercint la teva feina de periodista esportiu. S'ha de mirar a ser tot arreu. De totes maneres, jo aquesta setmana m'he demanat festa. M'he demanat festa. Així no et sentirem. No, estaré al teatre, però estarem al Twitter mirant a veure què fa el Manresa, perquè no me'n podré estar. No, he demanat festa, home, clar, no es fa cada dia, això. I miraré a veure si puc informar-me i tal, però el diumenge miraré d'estar per això. I amb amics que van al bàsquet, aquell diumenge estaran aquí també, al conservatori. Per tant, doncs, escolta'm, aquestes coses passen un cop a la vida, o 2 o 3, no sé, però s'han d'aprofitar i jo vull viure amb la màxima intensitat i el bàsquet, doncs, també el seguirem, però hi haurà molts partits més per disfrutar i per patir. I com ho portes, això, de parlar de l'equip de bàsquet de la teva ciutat? Bé, per mi és un orgull, jo francament, clar, és que clar, ja et deia, hi ha ciutats que segurament són millors que Manresa, però Manresa té coses que moltes altres no tenen, i una és el bàsquet, i haver guanyat una Lliga ACB, i que cada any parlin del miracle manresà, doncs, vulguis que no, et puja una mica l'autoestima, i ho porto francament molt bé. I a més és molt còmode ser del Manresa perquè cau bé tothom. O sigui, si ets de la Penya, alguns dels del Barça, hòstia, aquests de la Penya. Si en canvi sembla que vas una mica a favor de la Penya, saps, l'altre bàndol es queixa, i al revés, els de la Penya, ui, ojo amb els del Barça, i a Manresa ens passa a vegades igual. Jo tinc companys de mitjans de comunicació que van allà i la gent de Manresa em diu aquest és del Barça, aquest no... Dic, no, perdona, jo parlo amb ells i els hi caiem de conya, és que tenim això, vull dir que som simpàtics als ulls de tothom. I ser del Manresa és molt fàcil, perquè ets el club petit i tothom et mira amb simpatia.
Per tant, ho porto fantàsticament bé i no m'he d'amagar de res. Tu, jo al Twitter visc al Manresa i tinc la samarreta de la Sígnia, del bàsquet Manresa. Sí, ara sí. Del bàsquet Manresa. I, per tant, doncs, s'ha de donar suport a una cosa que és ciutadana. I sí, no me n'amago pas, no me n'amago pas. Reivindicant Manresa des de l'esport i a partir d'aquest cap de setmana també des de la cultura. Ernest Macià, moltes gràcies per haver-nos acompanyat a Televisió de Manresa, per haver-nos explicat una mica com serà aquesta innocentada Manrússia Ciutat Olímpica i ja estem a l'expectativa de poder-la veure. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Al contrari, una abraçada a tots. Gràcies. Moltes gràcies també a tots vosaltres. Avui hem volgut parlar amb l'Ernest Macià d'aquesta innocentada que, com ja sabeu, podeu veure aquest cap de setmana i també l'altre. Nosaltres tornem la setmana vinent amb més notícies en 20 minuts. Adéu-siau.